Si no n'hi ha treball, no n'hi ha. Mal, si no n'hi ha treball, la gent no ho passa per culpa. També una de les coses que l'Ajuntament també tindria que fer en capítol. Li ficaré de 50. Per si volguera anar altre que tinguera necessitat, serà un metge. Can't get along. Feel about that moment. Something quite on wrong, but I can lay. Claro. I can lay. Es una estrategia. That I don't have to worry, baby, 'cause you still be here. 4 feet of that. Talk about laying it on. Little and slim. No sé. We are late, baby. Too bad, Jim, 'cause I can lay. Millor, i aleshores que crea convenient, no? I can lay. Fins a les 2:30 o les 3, pues vaya así. Vostès coincideixen que són els dos primers alcaldes de la democràcia. Com va ser aquest canvi en el poble de la dictadura franquista a la democràcia? Com es va viure? Bueno, jo vaig ser el primer alcalde, no? Jo vaig ser el primer alcalde que vaig prendre possessió, el primer alcalde democràtic, no? Els joves que n'hi haven, com este, jo ja era més vell, però com este, que ja volien arreglar-la. Igual que ara està passant. Estàvem domesticats, no?, pel règim. O sigui, que estàvem domesticats, o sigui, que era un pensament únic, i clar, d'ahir, aunque tu te fes algunes preguntes i dius, per què té que ser així? Doncs van tindre molt mala premsa. La gent es pensava que si nosaltres entràvem, que venia el coco, com se sol dir ara, i que això anava tot a pedres, no? Al principi, ell xocava un poc, no? Persones que tu parlaves amb elles, després te donaven l'esquena, no? Nosaltres érem persones normals, com som ara, i no passa res, no? Els primers dies i els primers mesos i els primers anys, hi havia en el pleno, hi havia debat, saps? Hi havia debat i confrontament, no? Que jo tot això és positiu. Jo, discutir, jo crec que la discussió naixen les solucions, no? Solucions que s'han valorat. L'entendiment. Clar, l'entendiment. Una persona podrà ser d'un partit, podrà ser d'un altre, no? Quan accedeix a un lloc de responsabilitat, com pot ser un alcaldia, un consellal, o sigui, ho fan en la millor voluntat del món, no? Entonces, per mi som respectables tots. Deixem una part del nostre oci, no?, que podem estar descansant o podem estar en una altra feina i estem dedicant-lo al bé de la ciutadania, no? La candidatura nostra, independent, doncs hi havia persones de cada un de pensament. S'ho pensava d'una manera, o sigui, que no és que seguim una doctrina de ningú, no? No, poc, la gent es va donar compte i va canviar. Sempre iré ni així estic, i com que em passen certes coses, així les cante, així les dic. Sempre iré ni així estic, així treballa i dóna besos, així agonitza i així em ric, així defensa unes collites, 10 veritats i 4 mites. Sempre iré ni així estic, pobre de béns i ric de dies, pobre de versos de fan ric, canta l'amor i les parelles. Nosaltres vam presentar un grup d'amics, gent del poble, que ens pareixia que no anava, que es podien fer altres coses. Van dir, tots anem a una i ja està. I ahir vaig dir, la junta, com es dia? L'agrupació electoral popular al Forí. Si no recordo mal, crec que el nom era Ixe. En Ixes primeres eleccions que se van dur a terme en el 79, si no recordo mal, doncs clar, només estava representat un partit, que era la UCD. Vam dir, anem a veure si ara que això pareix que vaig a canviar, puguem fer alguna cosa entre tots
per reconduir-ho. No sé si tenien que replegar 300, 400 firmes per portar-ho a la Junta Electoral de Sona i que allí ens donaren el vistiplau per poder presentar-se. Era el principi de la democràcia i entonces que fora un lloc on tinguera cabuda tot el veïnat. Presentant-se en Roberto i en juntar-se en altres companys i amics, doncs van dir, per què no formem una agrupació i tal. Entonces, clar, com hi havia gent de diverses coses que no això, doncs vam optar per fer una agrupació independent, no? En la sorpresa, perquè va ser una sorpresa, perquè nosaltres no creiem mai que anem a traure el resultat que van traure, no, perquè molt ajustat. Cal que moralment els traure. Però se va fer el recuento de vots. Vam estar allí fent-lo 3 o 4 vegades, perquè 3 o 4 vots crec que hi havia de diferència d'uns a altres, sí, poc, i tornem a comptar, i tornem a recomptar. I total, que el timor pues, eren els que eren. Clar, el poble pues, estava carent de moltes necessitats, de moltes. Una d'elles, i la més imperiosa, diria jo, era l'àvia potable. Que això estava a rebre, es pot dir, perquè no n'hi havia un poble de llau i una fonteta que xorrava quan xorrava. Un grup d'amics, sobre este cas, pues, me va vindre a buscar i com a tal pues, vaig imaginar-te el que passa en aquestes coses, que si vas a ser tu, que si vas a ser l'altre, que si tal, que si qual, fins que al final, després de moltes deliberacions, pues, vaig tenir que ser jo. Moltes coses m'han portat a presentar-se. En aquella època, jo recordo que vaig entrar a treballar en l'empresa en el 78 o 79, però jo me'n vaig a la fàbrica i em vaig oblidar un poc de tota la política. I en la fàbrica vaig començar a fer el tonto en el tema sindical i allí em va fitxar, en les eleccions siguientes, va ser Miguel Bordera. Miguel Bordera va dir un dia, tu, això, podries, tu, podries. I això, com era un altre VIP, pues, en aquella època era un altre VIP, vaig entrar. Tota gent molt jove i el tio Roberto mos va ensenyar. Jo li entré en política en el 83 i ahir faig la carrera com a segon de bordo fent de malo. I Roberto anava a pagar el foc de tot el que jo anava a cremar. Estava liat ahir en la confecció que tenia i va venir a buscar-me. Com desconeixes també la situació, perquè dins de l'Ajuntament no saps mai el que n'hi ha, entonces la primera volta em vaig ficar en la llista com a concejal. Vaig començar a agarrar ahí un poquet d'auge en el tema ixe i després en les pròximes eleccions ja em vaig presentar com a candidat, que tampoc vaig ser com a alcalde, vaig ser també com a portaveu, no? Ha estat 8 anys en l'oposició i després pues, ha estat 12 anys d'alcalde. L'avantatge que hi havia un poc era que estaves fent coses que t'agradaven i estaves fent-les en el poble, per el poble, que en el nivell sindical no era tan, per lo menos per mi, no era tan bonico o tan agraït, perquè a vegades estaves defendent els treballadors i eren els primers que el dien de tot. I això va ser el meu inici en la política. Tots sabem que en el poble la gent fuig d'estar en aquests puestos, perquè ja s'ha notat aquests anys darrere, que la veritat quasi no vol estar ningú. Entonces, pues mira, em va pillar en aquest moment i jo dic, pues bueno, si tinc que ajudar al poble en algo i puc, pues estic així, no? Però no falla falta. Com es va sentir quan va entrar a l'Ajuntament? Home, pues tu mira. El silló on estàs assentat i el lloc te venia un poc gran, no? Jo no havia estat mai ni en ningun puesto així de responsabilitat, ni en ningun ajuntament, ni de concejal, ni de res de cada puesto, no? Pues no entra per a ser, en fi, una peça de decoració, diguem. Prèviament ja tenies algo, però al moment passes el que és el portal de l'Ajuntament, perquè a dins, pues el que se té bé damunt, en seguida, és una sensació enorme de responsabilitat i entrega. La primera sensació, i això que tenia experiència, pensava que tot ho tenia controlat, és a dir, no els deberes. Va ser 2 anys un poc, els 2 anys primers, molt, molt estressant. No té res que veure un secundari o un consellant el que dona la cara, perquè no sé ara el que passa, entenc que no passa el mateix, però en aquella època era l'alcalde el que, si no parlàvem amb l'alcalde, les coses no s'arreglaven mai. I jo crec que, pues, dura però bonica, no? Si no hagués tingut il·lusió, no hagués fet res.
Primera, perquè tenies ganes de treballar, i després anar a l'Ajuntament, perquè tenies que menjar i cobrar ni una perra. Però bueno, hi havia unes forces de treballar tremendes i quedàvem nit i dia. En aquella època feia 10 i 12 hores treballant i així venia pues, a les 7 de la vesprà, estaven a l'Ajuntament fins allà a les 10 atenent el personal. Jo anava a repartir, i tenia una hora posada de 12, de 1 a 2. Una hora, l'Ajuntament. Però després per la vesprà anava. Bé, pues, no sé si... Bueno, han estat un poc llargs, però menys bons, no sé si dir-te, no? Sí que hi ha una volta que el primer discurs en la Mare Déu, en el Pap Benit, la primera xerra és, recorde que la plaça estava plena i sols vaig veure ma mare. Així va ser el moment, Pap. El moment, jo crec que per mi ha sigut el millor, va ser el del Pou de l'Aulla. Molt bo, quan van aprovar el de dur l'aigua d'allà de Villa. Això és el més gran que vaig fer. La satisfacció més gran va ser aquesta. És això o no és això? És així, no? Això és així, no? En separ el paquet de l'abastiment d'àvia, que era el major problema que ha tingut Fontanars en molts anys. Sí, no és una cosa que pogués comprar-ho en diners. Entonces, va ser per mi pues, una satisfacció molt gran i més que res pel poble, perquè jo crec que tots els alcaldes hem patit les circumstàncies de portar l'aigua des de molt llarg. Quan hi ha hagut alguna avaria o alguna qüestió en el poble, pues, és la mobilització que hi ha, és molt gran la mobilització que hi ha que fer. Pues és l'arreglo de carrers. Quan venien festes, no sé com ni de quina manera, ja no recordo el temps, però m'ho eixia al carrer. Però tots anem per la cera, perquè en aquesta carrera estàvem treballant, pintant i arreglant, en l'altra també i en l'altra també, i hi havia un trànsit de persones per la nit, entre la millor potser entre les 10 i a la millor la 1 de la nit o més, que és quan estaven actuant en aquestes coses, hi ha un trànsit impressionant de visitants pegant-li voltes al poble. Una altra que no deixa de tindre menys importància, sinó que va ser l'organització de la primera romeria a Sant Cristòfol. Avui ens dona una gran satisfacció perquè si vam començar un o dos anys en plan experimental de fer la romeria de o professor de Sant Cristòfol, conforme vulguem dir, per un xicotet part del terme, però resulta que si ho vam fer experimental per un o dos anys i veure les sensacions, resulta que ja s'ha quedat consolidat. El de Sant Cristòfol, que es va celebrar, així que hi havia gent que no volia del 94, hi havia molta gent que no volia que es fera, però bueno, perquè havíem acabat de passar un incendi tremendo, i crec que va ser un dels més bonicos per la quantitat de gent que es va juntar i la quantitat de gent que va participar en el que va ser tot el tema del foc, apagant, fent menjar, repartint aigua, vull dir, va ser tot el poble treballant per una eixa, jo crec que és un dels, pot ser dels millors. No tan bo? Lo del port no tenia. Què va passar? Què va passar en el port? Pues perquè volíem que s'arreglara i ho vam proposar 40 voltes i a última hora, a punt d'eixir-se'n, quan vaig dir que no em presentava, el que hi havia de president de Diputació, que era este ministre, que després va ser ministre. Toni Asunción. Sí, Asunción, que crec que ens va dir, això vos ho faré. I roïn no, però que ens va fer pelear molt va ser l'assalt. L'assalt, la ubicació de l'assalt ens va fer pelear la tira. I clar que el que hi ha que fer en aquesta vida és parlar, i quan te'n fas és tornar a parlar. Parlant es va poder arreglar i es va arribar a un lloc que no era el que volíem nosaltres ni el que volien ells, però bueno, al final vam cedir tots un poquet i es va deixar pues, tot el prop que es podia haver deixat, o no es devia haver deixat tan prop, però bueno, tampoc tan llarg com nosaltres volíem. Sense més ni menys, ens anem a les inundacions del 89. Qui va pensar que Fontanars, a més de 600 metres sobre el nivell del mar, que tinga unes inundacions? Una tromba de tormenta, exagerar.
en la part de la Serra de l'Hombria, que les aules d'escorrentia, lògicament, passaven per Fontanars. I, clar, tal era la barbaritat que els cauces pues, es van desbordar i així no mos va passar. Per dins del poble pues, es va armar el que podem imaginar-se en unes inundacions. En el cotxe del Guàrdia Civil vaig poder vindre per a Fontanars. Se'n van vindre per aquesta carretera de la Solana i vam arribar fins al nomenat Pont de la Sardineta. Una altra patrulla de la Guàrdia Civil que havia estat en Fontanars em diu Santiago, ho sent molt el que vaig a dir, se diu, però tens el poble fet pols. Però xico, què me dius? I la veritat és que tot el que me contaven jo crec que era poc. En l'època que estic jo no hi ha hagut un incendi important, no hi ha hagut tampoc ninguna cosa molt grave, molt grave, molt grave. El tema del port, pues, que va estar 4 anys parat, això també pues, ha sigut una cosa que ho hem patit tots. També hi ha que donar gràcies que no hi ha hagut ningun accident en la carretera de l'Hombria. Sempre penses en, i desitges que no passa res, però sempre pot passar alguna cosa, no? No ho sé, perquè clar, uno quan es clava en estos puestos, pues, saps que pues, a vegades crea enemics, sense saber el per què i el per què no. Pues mira, es creia, però que en fi, però així mal, no tinc ningun record. En 12 anys han fet moltes coses, o han eixit moltes coses. Està lo del port, està lo del centre cívic. La depuradora, van aconseguir tapar el foratixe, que mos va costar molt, de l'Alcabor, l'Aïdament de Calmetge. Vam estar peleant el tema del quartel, el tema de les escoles. També vaig dir, bueno, hem tingut molta sort, perquè vam passar per una època molt bona. Per arreglar la carretereta d'Erta, sí. Va vindre a mi que cara que viu a la Blanca, com li diuen? Robert, Pepe Robert. Exacte. José Robert, sí. Exacte. José Robert. Que ell era del partit que va guanyar les eleccions, no del de Monatro. I va anar a la putació i diu, anem que jo conec a este. I jo dic, pues nada, tu te vens a mi. I el senyor Oliver, el primer que m'ho va dir, de quin partit sou? I dic, pues de ningú, no. Nosaltres som del poble. Diu, pues, aneu i que vos arreglen la carretera, que aquí no vingués a fer res. El que sol passar en els partits polítics, tiro per a casa i quan no érem de la corda, doncs tenim algun que altre problema. Ese diu, escolta, jo sí que sóc de la UCD, l'alcalde no, però jo sí. Pues mira, ho sé molt, però no n'hi ha res a fer. I és que diu, anem-se'n. Anem a parlar en este del govern. Com ho diu? Un delegat del govern. Un d'ací. Era el que el coneixia. L'home ens va atendre enseguida. I li vam explicar el que passava. I el seu Oliver ens va escoltar això. Diu, com que això? Diu, això m'ho ha dit? I diu, això m'ho ha dit. Diu, pues, això va fer-se. Es va preocupar i ho va fer. O sigui que és el que el dic, de que com el mirava. Si no eres del partit, ojo, que tindràs el que vosaltres vull. I ahir, perdona, que te faig completant un poc l'exposició que has fet de la carretera de Fontanars a Beneixama. Te'n recordes quan vam fer també pressió, que vam anar a convidar el president de la Diputació, sí, que en aquell entonces era Manuel Girona. Mos va ocorrir la idea de fer el dinar en la Sultana, en la finca de la Sultana, i sí, per la serra. Que estava la carretera feta amb uns enllaces, tota plena de pedres soldes, tota feta amb una cataplasma. Vam preparar el dinar allí, van vindre unes dones, van fer uns gazpachos i tal, allí fora vam posar unes taules i allí van dinar. I allí dinant li van dir, mira com està el trajecte. I als 2 o 3 mesos ja hi havia màquines ahí asfaltant. Des d'entonces que la carretera ja està asfaltant. Des d'ací, del poble, fins a l'encontre del terme de Beneixama. Intentes mirar per tot allò que li tinga que fer falta al poble i més d'immediato, no?
Em vaig directament a que vam pensar en seguida en una piscina. Manos a l'obra, a preparar les decisions corresponents, a fer els projectes apropiats i en la medida de lo que era possible sempre en mesura. Eren molts els veïns que se'n tenien que anar fora, ja sigui en Tenient, siga a Villena, però sobretot al poble més prop que tinguem, encara que hi havia que creuar el monte, i se n'anaven moltíssims a Benixalba. Quan arribes a casa no t'has refrescat, sinó que t'has refrescat sí, però t'has achicharrat després. Avui me sent doblement agraït, en aquest cas, perquè veig i observe que el progrés que ha tingut la piscina d'entonces és perquè sí. La Diputació va començar a muntar viatges i una associació que dia Esport per a Tots, que està a nivell nacional, suposa que funcionarà, i tots dedicaven a fer viatges a la neu en aquella època. Molta satisfacció per la quantitat de gent que ens vam deixar. Jo continuo encara enganxat, perquè algun any estic deixant anar. I bueno, al final vam encontrar algo bo que ens agradava a tots, a la gent que li agradava esquiar i al que no, que era Andorra. Hi ha molta gent que esquia de categoria des d'aquella època. I és algo que així no tenim, que és una altra de les de coses que vas tocant. El poble ha crescut molt. Ha crescut molt i ben ordenat, no? Diríem. Una quadrícula molt ben traçat, saps? En uns carrers amples, o sigui que molt ventilat, molta ventilació. No hi ha del casc urbà, no? Sinó de tot l'entorn i de tot el terme municipal, que no s'han fet ni grans urbanitzacions, o sigui, s'ha guardat l'equilibri, saps? Que també això és un punt molt positiu. O sigui, veure el terme de Fontanars és... Bueno, vosaltres sabeu que el van denominar la pequeña Toscana, no? La Toscana està en Itàlia, en aquesta àrea, sí. L'Alforí és la marca a registrar i és la que n'hi ha que protegir. Vam ser el primer poble de la comarca que va tindre el gas canalitzat. L'Àudia sempre ha sigut una pelea. Fem les escoles, l'escoleta dels xiquets, que també es va muntar uns anys després. Per mi, el més important que ha passat estiguent l'alcalde és més que res el del Pou, perquè és això, no és una cosa que es pugui pagar en diners, és o està o no està, i això per mi ha sigut el millor. Però bueno, en totes formes jo crec que va fer el que es va poder, fins que, bueno, pues, van perdre les eleccions, perquè jo sempre ho he dit, si haguera sigut un bon que estaria ahí, però com va ser roïn, no va aconseguir renovar gent, i això és important. L'alcalde té un desgaste que només hi ha gent que per no voler ahir, no perquè està cansada de voler, volen votar a un altre. Però també vaig dir una cosa, per treballar com a alcalde jo també necessitava un apoyo important, perquè la feina que fas com a alcalde, si no tens un recolzament i un apoyo important, no és satisfactori. El temps el deixa tot en el seu puesto. Són 12 anys de feina i al final el temps pues dirà si ho han fet bé o no ho han fet bé. No pots complir en un puesto, pues el millor que fas és donar pas a unes altres persones i... La gent jove deu d'estar present en tots els llocs, perquè són els que tenen més tiró. A mi hi havia xiquet que m'havia vist pràcticament tota la vida d'alcalde, no? I era normal, era normal. Ara ha vingut l'època nova, bueno, nova, diferent, han canviat de signe polític, ha vingut un partit nou, ha vingut gent jove, i ara, pues, si la feina que estan fent és agrada, pues, continuant confiant. I és el més bonic que tenim, la democràcia, i hi ha que acceptar-la conforme ve. Pues bueno, a lo mejor més difícil que una població gran. Lo bàsic que ho tens, però el resto, entre concejals i tu i demés, te les tens que ingeniar. Recordar-te en el carrer, en el mercat, en el bar... Jo tenia unes hores, però que potser aquestes hores que estàs a l'Ajuntament no venia ningú a preguntar res. Jo soluciono més problemes en el trajín que en l'Ajuntament. Vull dir, realment, l'alcalde sempre ha sigut 24 hores. No has pogut ni dormir que dia aquell i quan ha tingut fer falta rear, no? Rear és el que faci falta. Tens més contacte directe amb els veïns, cosa que agraeixes, t'enteres més de les demandes. Jo crec que l'alcalde, jo l'entenc com a persona pública. I per mi és més bonic que anar sent un, no sé, diputat o alcalde de València, no? En un poble menut, perquè així saps qui el pega. En els altres llocs el peguen les hòsties, perdó per la paraula, però no saps qui te les pega així, veus el braç i la cara, que és important. Que sàpies qui és el que està marcant un poc el camí,
o qui no té clar el que tu fas per poder-lo explicar. El poble Ficotet, lo normal és que entonces anava tot a l'alcalde. Hasta quan hi ha una discussió de l'home, la dona o el fill, moltes voltes anava a l'alcalde. Qualsevol persona que li passa algo, a un imprevist o el que fora, sempre crida l'alcalde. I l'alcalde el ficaven en tots els líos que n'hi havia en el poble. Haurien de ser tots d'alcalde, encara que fora 6 mesos, perquè tots sapiguem lo que, i que valoraren la feina que fa l'alcalde. Pues jo la resumiria a la millor de dues maneres, molt simples. I en el moment entres, se te ve damunt la particularitat ixa de que per damunt de tu no hi ha ningú en el poble i per tant tens que ser l'impulsor motor i a la volta el freno. El consell que dona que este treball és de joves. Jo crec que a la gent jove ja queda deixar-la participar en tot i tampoc anar damunt d'ells marcar-los el camí que ells estan preparats i poden anar fent. En ganes de treballar, fent moltes coses, tant per majors, per joves, per xiquets, o sigui, i el que estigui al càrrec i al front d'aquesta conselleria té que treballar, té que presentar propostes, té que fer càrrec d'aquesta conselleria. L'alcalde no pot estar en tots els puestos. Estava l'assumpte un poc saturat perquè tot que caiga en una persona a la millor és complicat, no? Perquè si no, l'alcalde es crema i aplega un moment que no pot. Que participen, dirà la gent està millor preparada i poden tenir més possibilitats o estar millor preparat per participar. Va ser, per exemple, canviar la petja de Sant Antoni, no? Pues des que vaig entrar l'alcalde, la gent estava, diguem-me, que la petja ja havia de canviar-la. El que ha de fer és escoltar el poble i ha de fer el que la majoria de la gent vulgui al poble. Jo recordo molt a mi mare que feia que ho facin els demés, tu no ho facis, que ho facin els demés. No és qüestió de fer-ho els demés, jo el que li comentava a ella és que si m'agrada el que estic fent i a la gent li agrada, doncs podem participar. Jo m'agradaria fer això o l'altre, però que ho facin, pues, a vegades no. N'hi ha que participar perquè les coses són com són. I deixar-se de tonteria. Anar a tots a una. També tinc que agrair-los a tots els que s'han presentat en companyia meva de totes les legislatures, que moltes gràcies per haver-me apoyat fins al final. Vamos, que... Agrair a tots els consellers que han estat en companyia meva a l'Ajuntament, que realment són ells els que m'han portat caravant. No? La figura de l'alcalde en els pobles m'emporta tot i els consellers quasi no es veuen. I realment són importants en tots els ajuntaments els consellers perquè tenen la seva parcel·la de poder, no tant com l'alcalde, però sí que treballen i fan coses per al poble. A tota la corporació que jo tenia, entonces. Jo, a tots els que han sigut, a tots els que són i els que puguen ser en el futur, sempre es dic, o es diré el mateix, ànimo i voler bé al poble. Mira si he corregut a res. Mira si he corregut a res. Que he estat en el barraser. En el Zaneta i el Baida. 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 En el Palomar ja sé. I vens el pla, o sigui, es comences a respirar, agarrar aire, que jo sol dir. Omplim el sarro de pa, omplim el sarro de pa, si vols que el guarde les caves.
s'acaben, que les vigues ja s'acaben, i rai no em queda un gra, que les vigues ja s'acaben.